Hola, guapo, què tal? D'acord. Vols que ho deixem? Perfecte, cap problema. Amics? Sí, i tant. M'encantaria que fóssim amics. No trobes que és l'evolució natural de totes les relacions? Et lligues a algú, fots uns quants polvos i pam, amics! Estic segura que les millors amistats han començat d'aquesta manera, no trobes? Molesta? Jo no, perquè hauria d'estar molesta. Mira, tranquil, que no penso pas plorar, no pateixis. Mira, deixa-ho, vols? Vull estar sola. Sí, sola! Què passa, que no te'n recordes? Sempre era jo la que deia que volia estar sola i la que no es volia lligar mai amb ningú. Mira, tampoc volia que la nostra relació fos massa sèria. Suposo que m'he acabat penjant de tu sense adonar-me'n. Doncs sí, t'ho dic ara, què passa? Marc, espera, sisplau, no pengis que m'estan trucant i he de contestar. Ehi, ciao, dimmi. Che cosa? Ma eri a casa con lei quando è successo? E come sta adesso? Sei andato dal veterinario? Chiaro che gli davo la pastiglia sempre all'ora giusta. Ma cosa credi? Ok, va bene, grazie. Vabbè, ascolta, sappimi dire cosa ti ha detto il veterinario, ok? Va bene, ciao. Marc, perdona, era el Paolo. Que es veu que la Nata ha tingut un altre atac. Sí, doncs ara hem de tornar a començar el tractament des de zero. O sigui que no ha servit de res tot el que hem fet fins ara. És una putada. Marc, espera, sisplau, no pengis, que m'estan trucant d'un número d'Estats Units. Hello? This is Laia. How can I help you? Oh, hi, how are you? Really? Excellent, that's fantastic. Thank you so much for selecting me. Yes, I'm looking forward to starting soon, of course. That's great. Yes, please send me all the information. Thank you so much again. Have a great day. Marc? Ha penjat? Serà cabron? És igual que el donguin. Me'n vaig a treballar a Google! No m'ho puc creure! No m'ho puc creure! Per fi! Hòstia, ja era hora! Bien! Ara és el meu moment! Ara tot comença! Sí!